Seran a tots? No, que si veies la llista, són quasi que tots, hi està ell i la dona. La dona i ell. I jo em vaig fer un ajuntament no puc fer això. I, a mi, eh? I es creieu que pot donar resultat fent-ho d'altra manera? Si entre tots sí que m'ha de portar de voluntat, sí. No, si la voluntat tenen que ficar-los que facin el préstam. Com el préstam? Home, claro. Això és per intentar crear un negoci, eh? Això és per intentar crear un negoci. No és per fer serveis, eh? Simplement en el punt tercer, com comentava la senyora Llu, nosaltres sí que discrepàvem en alguns punts, però vam arribar a una part d'entre tots, de com ho plantejàvem i demés. En el punt tercer, els requisits que marca és ser major d'edat, estar empadronada a la Font de la Figuera amb una antiguitat mínima d'un any, voler posar en marxa un nou projecte empresarial al municipi, també es considerarien projectes de nova creació els que no hagin complit una identificació en el moment de presentar la sol·licitud, no tenir deutes amb l'Ajuntament de la Font de la Figuera, amb l'Agenda Pública, ni amb la Tresoreria de la Seguretat Social, i serà necessari aportar els certificats corresponents. Tenir el permís de treball que autoritza el treball per compte propi i presentar un fiador personal que garantitzi el deute solidàriament amb ell o la beneficiària. que vam acordar. Després, simplement per marcar, perquè deixar també clara la diferència al respecte, en el pòsit local, com bé diria el senyor Caratello, n'hi hava una... no estava del tot controlat, i per això mateix se replanteja perquè qualsevol persona que vulgui realment obrir el seu negoci, que no tinga que aportar simplement que té un bancal, sinó que puga tindre la llibertat que sense tindre el bancal o tinguem bancal o sigui el sector que es planteja, que se puga plantejar de manera d'aquesta línia de crèdits. I més en un moment on, com l'actual, on els bancs i caixes tenen la seva limitació a l'hora de fer aquests crèdits. Els crèdits que se cedien anteriorment en el pòsit local eren de 600 o 1.200 euros a un 5%, i el que se planteja ara és això, que el projecte siga de... que el que s'atorgui siga fins a 5.000 euros a un 1%, i comptant que és el 50%. I de forma extraordinària que se pugui considerar fins al 75%, però sense sobrepassar els 5.000 euros, perquè comentàvem, perquè també tenim aquesta quantitat de 50.000 euros per a 2013, que, conforme estava dient, ojalà n'hi hagués 10 projectes que ens presentarem, que vol dir que se creen 7, 10, com a mínim 10 nous llocs de treball. I Enrique, us poso una cosa. En el pòsit, hi ha gent que té el pòsit de Font de la Figuera i és del món de l'Ajuntament. Tu això ho veus, eh? No. Però jo tampoc veig bé ni en el pòsit ni en res. I el que nosaltres donem a alguns jornals i que s'hi ha deudor a l'Ajuntament. I això és fallo del control. Sí, sí, sí. Perquè no porta, i si no tenia de la portada. En el pòsit antes n'hi ha gent que deu a l'Ajuntament més. I nosaltres estem deixant diners. I ho han ficat. I a mi em toca ficar algunes coses. Que tallen els passos i no que siguis que no decidis. Es tornen primer o que deu. Voy a parar. Vale, vostè l'altre dia m'ha estat parlant que anem a veure tot el de més, eh? I no anem a deixar-ho, de més, tu digues en sèrio, que no anem a deixar-ho. No és fa només, eh? No és fa només, eh? Ni en dos, eh? Serà una medida dura que tindrem que veure famílies que no poden pagar, eh? No el que no vol pagar, eh? Senyor Paranel, vostè està molt indignat o enfadat o molest, no ho sé, agarra la paraula que vulguis. Perquè aquest ajuntament, vostè li pregunta al senyor Bellalba, tu creus que aquest ajuntament va donar diners en gent que està deudora i que només paga l'interès i no ha renovat? Doncs és fàcil que ahir tinga raó, que no haguera sigut, a lo millor, les vendides i més i dones. Però què és vostè? Jo el que li dic a vostè és que estem l'altra legislació, o l'altra,
o ladra. Para mí, lo que tenía que hacer es haber resultado en el presupuesto, haber hacer cosas, que haber empezado a ver el pobre, y usted hoy no tendría hecho 60.000 euros. O habrá hecho bien, o habrá hecho mal, seguramente lo que usted estaría mal hecho. Pero esos dineros han estado ahí, en ese posi, no se han gastado en otra cosa, y ahora usted, como están allí, dispone de lo que ustedes, vosotros, todos, digan. Pero, el que se pasa bien, el que se pasa mal, está haciendo buena voluntad, y me pasó a chaval. Pero la base de que se pueda hacer, que no se le olvide, es que están ahí 60.000 euros. Porque si se hizo 60.000 euros, sobraba sobre el pleno. Carla, yo no estoy enfadado, no. Conforme tú penses. A ti, no, no me dije la palabra. ¿Tú qué penses que estoy criticando a los ayuntamientos? Yo, de buena voluntad. ¿Tú qué penses que el otro ayuntamiento no intentaría hacerlo bien? Claro, pero si tú te das cuenta que el depósito agrícola, ¿sabes? Yo también estaba de concejal la primera legislatura y estaba el depósito agrícola. Yo era el depositario. ¿Sabes? Sí. Yo no estoy criticando. Yo estoy diciendo, ¿y tú qué penses que así no habrá algo que hiciera algo mal? Sí, pero para eso es que va a intentar solucionar. Porque yo no estoy criticando a la casa. Y el depósito agrícola, si vos podía la verdad, pues ningú se preocupaba de ella. Y si se también de los isos, no está en el depósito agrícola. Está en una libreta en la caixa de ahorros. Claro. Que acaba sumando los intereses. Pero el depósito agrícola. Sí, pero vosotros lo más cómodo que venen por fer es haberlos agradado y haberlos agregado al presupuesto. Y ya tenía yo diners para festes. Que cuando hubiese dinero para nosotros, no tienen dinero para festes, volían para crear empleo. O aquella cosecha que no tiene los capaces. No, pero si es que, si no estén mal, ¿eh? Que no. Si me permitís, con Vegas tiene una comisión, tiene un grupo al que tenía que comentar, y pensé que lo que está, igual que tenía para la comisión de Hacienda, así tienen algo que decir. No sé si permitís, señor alcalde. Yo creo que lo correcto, si tiene que hablar él, lo haría de manera a él. Bueno, pero su majestad está muy bien. Entonces, al final, lo que es el presupuesto para estos microcredits, ¿de quin capítulo ixen? No, a ver, bueno, acaba siempre así. No, ¿de quin capítulo ixen? No ixen de ningún capítulo. El que pasa es que, conforme está diciendo el señor Caratello, ahí hay una cantidad de dineros, perdona, ahí hay una cantidad de dineros que están en el banco y que están a banda totalmente del presupuesto, no tenían un control directo desde el presupuesto, y el que se hace en això se li hem votat abans en la supresión del depósito agrícola, para que esos dineros se incorporen directamente al presupuesto y que comiencen a constar en el presupuesto. El presupuesto que n'hi haurà en aquesta partida, el que tindrà serà els 62.966,77, i després la resta de diners conforme vagin tornant-se, però per a enguany la línia de microcredits d'enguany serà un màxim de 50.000 euros. Conforme diuen en les bases, la intenció és que jo crec que enguany no donarà temps a que n'hi hagi més d'una convocatòria, però que sí que dona llibertat és que si en un moment determinat l'Ajuntament decidirà que al principi d'any treu la convocatòria i resulta que, imagina que optaren dos o tres projectes només, és a dir, disposaria de més diners i després a finals de juliol o setembre o quan considerarà que pot obrir una altra convocatòria, doncs evidentment li donarà la llibertat. Quan parle, pagueu-lo si no s'ha complert ni xille. El que vull dir és que el plantejament aniria en que enguany només n'hi haurien 50.000 euros, que torna a repetir, ojalà el problema fora que n'hi haguem més de 10 projectes, ojalà. Després una altra coseta que jo... Una coseta no. Bueno, jo crec que això, si algú vol fer un projecte per enganyar, ho pot fer.
tú puedes ficar un fiado y no tiene un duro tampoco y no le va a venir un fiado, ¿por qué no? Eso es lo que yo opino. Entonces creo que, no sé, eso puede decir, yo puedo decir mal, por muy mal. Y creo que eso es una cosa que muchos no deberían de fijarse en estos temas, el ayuntamiento. Para eso ya están los bancos. Para ganar dinero están los bancos. Y para demanar fiadors, también, si va un fiador que té capital o que realmente es un fiador, el banco t'ho dona. Y más estas cantidades xocoletes. No sé, yo no, yo solo no veig. No veig y creo que mos poden, bueno, poden tener que ir a l'Ajuntament y a todo el poble. No sé si n'hi ha, no sé si n'hi ha alguna altra intervenció per tancar el tema. Simplement deixar clar que efectivament cada un pot apreciar les propostes en la línia en la que considere l'Ajuntament, el que considera ha sigut per plantejar un projecte, si vulguem dir-ho, que ja teníem fins ara, que era el Pòsit Agrícola, per plantejar-lo per tal de millorar i de donar-li publicitat a això. Entre altres coses, perquè si l'Ajuntament fa les coses i no se li dona publicitat, no té ningú sentit que les faci perquè al final, si l'Ajuntament fa alguna cosa, la fa perquè els ciutadans puguen aprofitar-se d'ells. Evidentment, conforme ja hem comentat abans i vam comentar en la comissió també, en la pròxima comissió de comptes es plantejarà quina és la línia que considerem entre totes i tots, que haguem de portar per a intentar que els deudors de l'Ajuntament aporten els diners que corresponguin i quins terminis i tot això. Però com això no forma part d'aquest punt, torno a reiterar que el plantejament és la creació de la línia de microcrèdits i això és el plantejament que es porta al plenari i que se proposa. Per matisar-li al senyor... No, però com resulta que està presentant bé... Ja, però com l'alcalde se'n dona la paraula i com ho ha dit antes jo com a portaveu, però això... Has entès? No, clar, però anem a veure, m'ha donat per avançada, però que soc la portaveu del meu club, però això està demanat per més per passar-li la paraula al meu metgeró. Però bé, dit això, i agarrant-se un poc a la paraula publicitat, Vicent, sí que hem de mostrar un poc la nostra disconformitat perquè al mateix temps que estàvem celebrant la comissió per decidir els microcrèdits, tu ja tenies una nota de premsa elaborada que ràpidament la vas llançar al periòdic. Entonces, si està publicada en el periòdic, vol dir que estàs molt segur que tots anem a aprovar-te. Per part del Partit Popular, considerem que és una falta de respecte a aquesta institució i a aquest grup perquè ja publiques les coses i les dones per fetes. En segon lloc, Vicent, anem a veure, tu això vam veure la nota de premsa que estava publicada antes d'aprovar-la. Entonces, estàs molt convençut i molt segur que anem a aprovar-te. Banca d'Atallur, com jo i el senyor alcalde, també estàvem d'acord que aquests diners donaran a l'Espina sense ningú fiador. I en aquest moment ho vam considerar, ho vas posar i ja està, però crec que no està bé que publiques les coses antes de aprovar-se en el pleno. Després, també és de veres que per la línia de crèdit que n'hi ha ahí, que no sé en quin capítol l'has posat o en quina partida l'has posat, no us m'agradaria que m'ho digués, en quin capítol està reflejat en els pressupostos, i després que per la quantitat, com li vaig preguntar al senyor secretari, crec que en una resolució de l'alcaldia sobrava i no feia falta haver-ho portat al pleno. Simple i llanament, això volia dir. Bueno, per Partit Socialista i una de les competències que tinc jo d'indústria, els microcrèdits es veig molt bé. I vaig a contestar el meu amió que diu estem ficant-se que els deixen diners als bancs, però si els bancs no tenen diners, i a més això que estem molt muntant nosaltres és els xocotets, emprendedorets, estos que tinguem a fons de la Figuera, que potser l'any
l'any que ve tinguin que tocar alguna base d'estes. Doncs potser l'any que ve tinguin que tocar alguna base. És que tot no és perfecte, però tinguin que intentar deixar-li hasta 5.000 euros i diguem, anem a arriesgar-se? Doncs no anem a arriesgar-se, perquè hem ficat algunes bases allí per intentar cobrar-ho. Però en aquest mateix moment tinguem el posi. El posi, si n'hi ha 10 o 12.000 euros deixats, i vam estar comentant amb la José, si es cobraríem o no, i que n'hi haurien potser algunes persones que estan ahí, que a lo millor en web no es cobrem, doncs el mateix ens pot passar en estos. El mateix. Però tindrem que intentar manejar un poc els diners que tinguem en prop de la vivenda, i si n'hi ha 5 o 6 persones que volen ficar algun negociat d'algo, no tindrem que tallar-ho les ales, perquè només diràs, què van a Bancaixa, què van a tancar-la? Doncs no sé a on, la Camp ni està, i quan de València tampoc, entonces què ha de fer? A Caixa Rural, que no es diu Caixa Rural, es diu Caja Mat, home, per lo menos l'Ajuntament que ha de fer una figuera, i anem a intentar deixar això quin és. Jo crec que no anem a enganyar-se. Ara, que a lo millor no n'hi ha tants com es pensem per cobrir els 50.000 euros, doncs a lo millor el primer any mos neixen dos o tres, els dos o tres que en tinguem, però anem a intentar ajudar els xocotets de Font de la Figuera. No els que estan col·locats. Però, veure, simplement, al respecte de lo de la línia de crèdit, això serà una qüestió que el secretari d'Interventor tindrà que marcar, i al respecte de la... Evidentment, el secretari, ja dirà, serà ell qui tindrà que dir si va al capítol 2 o al capítol 4 o a quin capítol va. Però falta l'informe del secretari Interventor? No, anem a veure. Ah, sí, faltaria l'informe del secretari Interventor. Això està aprovat per... Està plantejat ja en el Junta de Govern i simplement el que es va fer va ser traslladar-ho a una comissió. Altres vegades, jo crec que la senyora Lluc i jo, que la legislatura anterior, moltes de les vegades s'entrenen les coses i se feien per resolució d'alcaldia, a mi no soc partidari de fer aquestes coses i, per tant, considero que quan a més difusió se li donen les coses, més importància que li pot tenir. L'altra cosa és que, evidentment, la nota de premsa a vostè li pot aparèixer precipitada o no. Evidentment, té tot el seu dret. Jo he dit que en aquesta nota de premsa no només parlava de la creació de la línia de microcrèdits, no dels punts determinats, perquè evidentment no corresponia ahir. I evidentment ahir va haver una errada per part de la persona responsable, que durant aquesta comissió, quan vaig veure que ho havia enviat, jo mateixa li vaig cridar l'atenció, perquè la intenció era que aquest correu s'haurà, o sigui, aquesta difusió s'haurà fet després que acabarà la comissió. És una responsabilitat, o sigui, evidentment és una errada de la persona encarregada, però, com per damunt és responsabilitat meva, jo assumir la responsabilitat de totes les meves competències, evidentment, jo assumiria la responsabilitat de les meves competències meva. Però li torno a repetir que no n'hi hava ninguna informació que poguera donar peu a confusió, perquè no s'entrava ni en els requisits que se parlava, ni que simplement s'intentava donar difusió a la creació de la línia de microcrèdits de forma general i ja està, simplement. I després, sí que m'agradaria deixar clar, però això, evidentment, els bancs no donen crèdits actualment i la intenció que crec que en un moment determinat tots hem plantejat és el facilitar l'ocupació o l'autoocupació. En l'anterior reunió de pla estratègic d'ocupació i autoocupació, que va estar també la portaveu del Partit Popular, vostè mateixa escoltaria que algunes de les coses que es van plantejar era que, clar, que era molt difícil poder crear ningú tipus de lloc de treball en el moment que no n'hi havia crèdit, per això mateixa, això que ja portava molts mesos estudiant-se, doncs s'ha intentat alleugerar el màxim possible per atreure's al màxim, o sigui, el més pronte possible, entre altres coses, perquè això, mentre ho aprova el plenari, s'aprova, es publica en el butlletí oficial de la província i demés, doncs això va a porta d'uns mesos i quan antes pugui atreure's, millor. I després, simplement recalcar que el que s'ha fet així i la intenció és continuar en aquesta línia, és donar informació sense ningú tipus d'opacitat
a l'oposició, és més, no, no direu que no es va donar peu a que pugueu negociar el que pugueu aportar, el que considerareu, veritat, senyora Lluc, i en aquesta línia és la que considerem que hem de continuar treballant. I ja està. La única pregunta que jo he fet... No, simplement vull dir que ha fet que sí. És dir, quina és la nostra posició? La posició nostra, si és que és molt fàcil, és molt senzilla. Jo veig que arriba a la Junta de Govern. Després ens faràs una comissió de promoció econòmica. Vale. Quan arriba el projecte a la comissió econòmica, ahí és on se va decidir o ve decidir. A veure, simplement, jo, que me corregisca el senyor secretari en tot cas, però jo crec que la comissió informativa com a tal és una comissió informativa, crec que no té un caràcter jurídic en si, si m'enganyé, me corregís, per favor. Aleshores, la Junta de Govern sí que té un caràcter en aquest sentit i el plenari també, per això mateix es dona coneixement a la comissió informativa, es trasllada al plenari perquè s'aprove i evidentment serà la Junta de Govern qui, a partir de l'informe de l'equip tècnic que considere, faça l'aportació que tinga que fer i la trasllada novament a la comissió. Això no vol dir que el que se pugui plantejar és que en la comissió se planteja, si hi ha algun aspecte que se pugui valorar, doncs després n'hi ha una altra junta de govern posterior en la que se pugui aprovar. I ja és. La contestació és clara. La junta de govern és la que té que aprovar-ho i listo. Nosaltres som informatius. Ens informeu i tal. Entonces, pues jo dic, vale, de acuerdo, però no ens necessitem aprovar res, aprovem-ho a nosaltres. Que sou és que en la Junta de Govern tenim que aprovar els projectes. A nosaltres ens informareu, però quan ens ahir no tenim